Cadí és una cooperativa lletera que es va fundar el 1915, ens consta que és la primera cooperativa lletera que es va fundar a l'estat espanyol. Va néixer a la Seu d'Urgell i la zona geogràfica que abarquem és l'Alt Urgell i la Cerdanya en ple Pirineu català. En principi, en aquests moments, tenim 120 explotacions de llet, són socis ramaders d'aquestes dues comarques exclusivament, tota la llet que transforma Cadí és d'aquestes comarques del Pirineu, i l'alimentació d'aquestes vaques està fonamentada en prat natural d'aquí d'aquestes comarques pirinenques, de l'Alt Urgell i la Cerdanya. És una alimentació que, amb la denominació d'origen que tenim, està molt controlada. Moltes vaques estan aquí en ple prat, pasturant, menjant herba fresca del Pirineu. Això també comporta un benestar de l'animal, fa que la vaca no estigui estressada i d'alguna manera aquesta llet és de més qualitat i evidentment això repercuteix sobre el producte final que també té més qualitat. Nosaltres tenim un àmbit de recollida molt reduït, de fet la nostra recollida és 50 quilòmetres a la rodona, que és la distància que hi ha entre el sud de l'Alt Urgell i el nord de la Cerdanya. La recollida de llet es fa cada dia, els 365 dies de l'any, amb la qual tenim una llet molt més fresca, una nata també molt més fresca i els nostres productes tenen més qualitat. El que és el tema de la munyida, la vaca quan està a la sala d'espera ja automàticament sola ja entra cap a lo que és a la rodona de la rotativa de la sala de munyir. En principi llavors nosaltres li fiquem un sabó per desinfectar abans de fer la munyida i en principi la vaca, com que té un departament, no rossa una amb l'altra, està molt relaxada dintre la sala de munyir i dona molt més de la llet, fins i tot per ella mateixa no retindre llet al braguer. Cada dia el que fem és treure una mostra automàticament de cada explotació per tal de dur un control bastant exhaustiu del que és la llet de cada explotació. Llavors fem tot un programa de qualitat molt rigorós, de manera que amb el temps el que hem fet és seleccionar les explotacions, els ramaders, que ens aporten la llet de més qualitat. Després hi ha l'aspecte social de la cooperativa Cadí, que per aquestes dues comarques ha representat molt durant la història pràcticament d'un segle. Ha suposat fixació de la gent al territori, perquè aquestes explotacions, 120 explotacions que viuen produint llet, més tota la gent que està treballant a la cooperativa Cadí, que són gent també del territori, ens ha donat la possibilitat de continuar vivint aquí i no haver de marxar a buscar feina d'altres indrets. Nosaltres vam sol·licitar una denominació d'origen pel formatge i una per la mantega a la Unió Europea i després d'un procediment que és llarg d'un parell d'anys, finalment la Unió Europea va reconèixer la qualitat de la matèria primera i la qualitat del nostre producte i ens va atorgar la denominació d'origen. De fet, el nostre formatge és l'únic de Catalunya en aquests moments que té denominació d'origen i la nostra mantega també és una de les 5 úniques mantegues d'Europa que té denominació d'origen. L'Urgèlia és un formatge molt especial perquè és un formatge amb denominació d'origen, de pasta premsada, però jo el trobo especial perquè, a part de les seves característiques, té molta personalitat. És un formatge suau, és un formatge equilibrat i des d'un punt de vista organolèptic té aquesta escorça natural que confereix molts aromes complexes en el formatge que van penetrant dins del formatge durant la maduració i això dona uns aromes molt curiosos, que nosaltres expliquem que recorden a sotabosc, a carreroles, a molsa, cosetes així. La mantega Cadí és la mantega tradicional de Catalunya de tota la vida, tothom coneix la mantega Cadí i realment és una mantega molt apreciada i que inclús en el mercat internacional també està molt reconeguda. Nosaltres creiem que cal mantenir la tradició dels nostres productes tal com s'elaboraven durant fa gairebé un segle, però alhora el que fem és utilitzar les noves tecnologies i el nostre servei de recerca per d'alguna manera innovar i seguint els criteris tradicionals, però evidentment també aplicar les noves tecnologies per tal de poder oferir un producte de la màxima qualitat. Els nostres productes es venen bàsicament al mercat català, mercat de proximitat, el consumidor ens coneix, històricament la mantega Cadí i els formatges Cadí tothom a Catalunya el coneix i alhora nosaltres pensem que tenir un mercat de proximitat és molt més sostenible a nivell mediambiental pel fet que no cal destinar tanta energia al que és el transport de mercaderies a mercats molt llunyans.